Avui presentarem una iniciativa que sorgeix de, del districte de Nou Barris, no? que sorgeix de les seves entitats, de les seves entitats juvenils, de les seves entitats memorialistes, de, del veïnat de Nou Barris, però que s'enmarca dins d'una política de ciutat, no? atès que també és una iniciativa que eh, ha sorgit en altres districtes, no? com a Sarrià Sant Gervasi, com al districte de Sants. Per tant, estem plantejant una, una iniciativa que també forma part d'una política eh, de ciutat.